Prop de 2.000 corredors van prendre part dissabte al matí a la 5ª edició del Tas de la Mitja amb sortida a la Garriga i arribada a les pistes d'atletisme de Granollers. El guanyador de l'edició d'enguany va ser Abderrahim El Jafari, del Club La Sansi, amb un temps de 29 minuts i 40 segons, a només 3 segons del rècord de la prova que va fer Carles Castillejo en l'anterior edició. Van completar el podi Mourad El Banouri, amb un temps de 29 minuts i 43 segons, i Carles Mutlló, amb un temps de 31 minuts i 3 segons. Des de l'inici ja es va veure qui serien els candidats a la victòria, i és que els dos primers classificats ja van conformar el grup davanter des dels primers quilòmetres, en el que va ser una lluita constant fins a arribar a la línia de meta. En categoria femenina, la guanyadora va ser Laia Andreu, amb un temps de 34 minuts i 32 segons. L'atleta del Club Atlètic Granollers, que era la primera vegada que participava a la prova, va treure prop d'un minut a la segona classificada. Molt bon ambient, molt bona organització, n'he trobat, bueno, la veritat és que genial. A més, si tens pensat fer la mitja, doncs està bé, perquè així fas un recorregut, inspecciones el que trobaràs a la segona part, que és la més dura. Janet Becerra, del Club La Sansi, va creuar la línia de meta en segona posició, amb un temps de 35 minuts i 21 segons, i va completar el podi Míriam Ortiz, de l'Associació Atlètica Catalunya, aturant el cronòmetre, amb un temps de 35 minuts i 34 segons. Un podi femení del Tas de la Mitja que ha estat idèntic al del Campionat de Catalunya de 10 quilòmetres en ruta, que va tenir lloc la setmana passada a Sabadell. Enguany també s'ha disputat per segona vegada la prova de 5 quilòmetres, amb sortida des de les Franqueses del Vallès. En categoria masculina, la prova la va guanyar Jesús Caparrós, amb un temps de 16 minuts i 2 segons. I en categoria femenina, la guanyadora va ser Clara Hernández, aturant el cronòmetre en 19 minuts i 52 segons. Els corredors van valorar molt positivament tant la prova com la seva organització. Molt bé, jo havia fet la mitja en alguna ocasió, però és una cursa perfecta, gairebé tota de baixada, i és ideal per agafar temps, per recuperar-te. Jo vinc d'una lesió i volia fer un test de 10 quilòmetres, i és una cursa fabulosa, un bon ambient, un traçat fantàstic, molt tranquil·la, ideal. I acabar les pistes d'atletisme, córrer pel tartan, sempre dona un al·licient més. Corregut i el traçat és perfecte per batre temps i per fer rècords personals i tal, i a més hem enganxat un bon dia, estem supercontents i segurament tornarem a repetir. Molt bé, ens ha agradat molt, sí. Com m'ha semblat la meva primera, m'ha semblat bé, correcte, llarga. I molt entretinguda i molt ben feta, molt ben organitzada. Enguany s'ha mantingut el rècord de participació de la darrera edició, amb prop de 2.000 corredors, una xifra que confirma la bona salut de la cursa.